El rosa és més que un color per a les persones amb càncer de mama i els seus familiars. És poder rebre atenció psicològica i social de manera gratuïta. És que es faci recerca sobre els tumors amb un pitjor pronòstic. És que es participi en els programes de cribatge. Col·labora amb nosaltres perquè puguem continuar ajudant, fent recerca i treballant en prevenció. Associació contra el càncer.